Blanca Pisanera, que tú volaste como ayer, me hallará la muerte sin querer, y no me vuelva a ver. Formaré junto a mis compañeros, ya que guardia sobre los museos. No. No, no estareu moguts. No, no, no estarem moguts igual que el vi. No, del cas, com ho valores? Sí, a veure, aviam, com sabeu, a mi em va agafar tot plegat els campaments de refugiats saharauis de Tindú, Vallès Mare, i bé, poc afegir, a part del que ja vaig comentar en aquell vídeo que vam aconseguir traslladar. És una sentència injusta, molt injusta, perquè persones que hem patit una agressió a mans de la Guàrdia Urbana d'aquesta ciutat, doncs acabem... sembla que qui ens emportem la pitjor part. És cert que respecte al que se'ns demanava en un principi, no? Per part de la Fiscalia, doncs s'ha reduït moltíssim, però no per això deixa de ser una sentència injusta. A més, val a dir que no es té en absolut en compte doncs, testimonis absolutament imparcials com van ser els de les periodistes que van parlar o fins i tot els de les pròpies botigueres. Sembla que tampoc no s'ha tingut en compte aquell testimoni teòricament imparcial que portava la Guàrdia Urbana i que es va desdir absolutament de tot el que havia manifestat quan li van prendre declaració i que era la persona neutral que la Guàrdia Urbana portava a testificar en contra nostra i que en el judici doncs, va dir tot el contrari. I malgrat nosaltres considerem i continuem defensant que l'haver aconseguit asseure al banc dels acusats doncs, en aquests agents de la Guàrdia Urbana doncs, per nosaltres ha estat una victòria, és evident que el que hauria calgut és que aquestes persones doncs haguessin estat sentenciades pel que van fer, que va ser doncs, agredir-nos, vexar-nos dins d'aquell portal i al final doncs, el que tenim és una victòria de la impunitat policial, la qual cosa, doncs, bueno, malgrat que vam aconseguir asseure'ls al banc dels acusats, doncs, et deixa un gust doncs, agredors en relació doncs, en aquesta impunitat que no només ens afecta a nosaltres que vam patir aquell cas concret, sinó que afecta a tota la ciutadania tarragonina. I a banda d'això, doncs, per nosaltres això ha estat un judici polític que ha estat fonamentat bàsicament en un judici de valors, no, no tant en fets judicials de si una cosa és delicte o no és delicte, sinó en un judici de valors, no, i en el que s'ha tingut bàsicament en compte el testimoni d'una de les parts, no de les dues parts, perquè per nosaltres, gràcies a les imatges, queda absolutament acreditat doncs que a fora del portal qui va tenir una actitud desproporcionada i agressiva va ser la Guàrdia Urbana, i el que passa dins del portal, doncs malauradament no hi va haver cap càmera que pogués gravar-ho. Recordem que la targeta de memòria d'un dels nostres companys, del Diego, desapareix, que contenia fotografies. I bé, i el que passa dins d'aquell portal doncs és el que expliquem nosaltres o la versió de la Guàrdia Urbana, i sembla que només s'ha tingut en compte la versió de la Guàrdia Urbana, la qual cosa és un fet profundament just.
I a banda d'això, que tothom tingui ben clar que quan nosaltres hem demanat dimissions a membres del govern de Tarragona, en cap cas ho hem fet perquè estiguin sent investigats, en cap cas. De fet, això seria tirar-nos pedres a la nostra taulada, bàsicament perquè la CUP som una organització política que crida la desobediència de les lleis, d'acord? I que nosaltres, quan demanem dimissions, ho fem en base a gestions polítiques incorrectes, gestions polítiques que van en contra dels interessos de la majoria de la població. És per això que nosaltres hem demanat les dimissions en la seva dia, doncs, de l'alcalde Ballesteros o de la senyora Floria, però també del senyor Villamayor, doncs, per la seva nefasta gestió dels Jocs Mediterranis. Qui pretén posar en un mateix sac totes les investigacions judicials, doncs és qui necessita desacreditar el missatger, perquè no té manera de desacreditar els missatges que s'estan traslladant, que són de que aquest govern s'enfonsa, de que aquest govern fa figa, de que aquest govern està en caiguda lliure i que era Ballesteros està arribant a la seva fi. I l'acte d'avui, Laia? L'acte d'avui, bé, doncs com sabem, des que van succeir els fets el 7 de gener del 2009, doncs cada 7 de gener es feia una concentració per exigir justícia, i avui tornem a ser aquí, doncs, un cop més per denunciar que no s'ha fet justícia. Ara ens trobem en una situació en la que encara no hem pres la decisió de si posem un recurs o no. De fet, el pas que s'ha donat ha estat comunicar doncs que volem posar el recurs, però és un tema formal, bàsicament perquè el termini s'acabava, doncs, en breu, s'acabava, no sé si aquest dijous passat s'acabava o aquest dilluns. Jo em trobava fora de l'estat espanyol i tampoc no podia participar de la decisió. Llavors ha estat una acció en clau de prudència, per si de cas, doncs, volem tirar endavant el recurs, perquè si no, no ho haguéssim pogut fer, però és una decisió que es prendrà de manera col·lectiva, no només la prendrem les persones encausades, perquè tant tirar endavant un recurs de cassació com no tirar-lo endavant, doncs, té punts positius i punts negatius, no? Llavors, doncs, hem de valorar si realment ho tirem endavant amb tot el que implica, doncs, que és allargar el procés i incrementar els costos econòmics, o bé, doncs, decidir no tirar-ho endavant. Sigui com sigui, sigui la decisió que prenguem, sigui que tirem endavant el recurs o que no el tirem endavant, nosaltres el que està clar és que denunciem que és una sentència injusta. És a dir, el fet que no posem el recurs no significaria pas que estiguéssim d'acord amb la sentència, sinó que en tot cas, dins de tot tot el que hem de valorar de punts a favor i punts en contra, doncs, valorem que no és el més important. Fareu un pas enrere per això, Laia, en la vostra lluita, no? Perquè si ara ens recometes, no, que us havien apallissat, no sortit impunes, no? Perquè això us farà recular, vosaltres no? No, tot el contrari. Pensem que ara més que mai emplacem al conjunt de ciutadans i ciutadanes de Tarragona a denunciar les injustícies i a fer-ho públicament. De fet, fa poquet, crec que va ser l'actor Fermín Fernández, que denunciava també un cas una mica d'abús d'autoritat, no? D'actitud xulesa, que és el que nosaltres hem estat denunciant, i que pensem que, en definitiva, si volem acabar amb aquest tipus d'accions, algunes de major intensitat que d'altres, hem de trencar amb el silenci, hem d'acabar amb la por, i hem de ser moltes les veus que denunciem, doncs, aquestes pràctiques per part, evidentment, d'alguns agents, no podem posar tothom en el mateix sac, però per part d'alguns agents que són intolerables. Tenim una limitació sobre la limitació, Sí, nosaltres sempre havíem contemplat que la inhabilitació per la sufragi passiu vol dir que no et poden escollir. És a dir, que si ja t'han escollit, en principi no et poden treure l'acte, per tant, l'acte de regidor, l'acte de càrrec electe, i que per tant no tenia efecte retroactiu.
de totes maneres, nosaltres ara estem estudiant tot això per veure quina és la jurisprudència, és a dir, si existeixen casos en els que vosaltres sabeu que la llei, en el cas de la llei tot és interpretació, i per tant si existeix jurisprudència en el cas que això s'hagi fet servir per treure l'acte de càrrec electe en casos concrets, nosaltres el que ens constava era tot el contrari, que els estudiants en aquest sentit sembla ser que sí que hi ha alguns casos i per tant doncs ho estudiarem. Podria ser efectivament que des de jutjats arribés un requeriment, és a dir, doncs hi ha una incompatibilitat, podria ser, sí, ho hem de contemplar. De totes maneres, el que no voldria és que sigui aquest l'element que determini si hem de posar un recurs o no, perquè al final perdre una cadira no té res a veure amb perdre la implicació dins de l'activisme polític. Nosaltres abans que de càrrec ara som activistes i això no hi ha cap jutge que ens pugui treure. Sí. I la nostra nació és la de Ramon Llull, l'Eleusies Marc, i va de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar. I tenim un exèrcit que fa 300 anys que ens defensa i gràcies a ell no ens hem estat destruïts com a poble. I aquest exèrcit es diu cultura, i els nostres soldats són mestres, actors, escriptors, científics, investigadors, i els milers de milicians voluntaris de la cultura popular de cada poble i cada barri. I aquest exèrcit està arreu, desplegat, a punt i armat arreu dels països catalans. I amb aquest exèrcit farem de la nostra nació una terra lliure! Les fonts del Ribagorça, el cor de la Noguera, paro el meu cotxe i resto badant. Les alzines que s'allunyen al capvespre de la terra surt quelcom sobre natural. Lluny les mentides i els errors, lluny la injustícia i la por. És l'amor qui m'empenya a estimar la justícia que aquesta terra m'està demanant. Elia Badia, Toni Letxa, Joan Vilalta. Bon dia, moltes gràcies per haver vingut. Avui és 7 de gener. Som aquí concentrades perquè ja ha sortit sentència del cas Berska, que hem estat seguint aquests últims mesos. Una sentència, òbviament, desfavorable, injusta, que ha afectat a les nostres companyes i que per això estem aquí avui reunits per demostrar el suport, per demostrar que seguim, que seguirem i que no estem d'acord amb aquesta sentència. És injusta, és la justícia, malauradament, d'aquest país i d'aquesta ciutat, d'aquest ajuntament, que és part del culpable perquè va participar en aquesta acusació i amb total impunitat. Algunes queden represaliades mentre lluiten i els altres es queden aquí amb el seu discurs de fatxada, dient que volen una igualtat de gènere, que no és certa, que perquè es queda simplement a les institucions i després a la gent que realment està al carrer, passa el que hem pogut veure en aquest cas, no? Que per fer una performance de manera pacífica un 7 de gener denunciant la pressió estètica que ens afecta especialment a les dones, que mata, que el sistema patriarcal està cada dia matant dones rere dones. Hem tingut 3 feminicidis amb el que va d'any.
3 feminicidis a l'estat espanyol. És una barbaritat, llavors per això estem aquí concentrades, perquè volem donar mostra de solidaritat, perquè seguirem lluitant, perquè ens diem feministes, i ara passarem a llegir un comunicat. Val. També ara realitzarem la performance que vam fer ara ja fa 9 anys allà davant del Berska, on consta una dona, vale, amb la silueta, per el dibuix de la silueta, que vol simbolitzar la pressió estètica i com acaba amb la vida de moltes dones amb trastorns alimentaris, les marques, les talles, i llavors, si voleu començar, passarem a realitzar això i llegirem el comunicat. Fa poc hem conegut la sentència del cas Berska. En aquesta, els agents de la Guàrdia Urbana de Tarragona han sortit absolts. Alhora, en Santi, la Laia i en Diego els imposen una multa conjunta de 2.250 euros i els condemnen a 3 mesos de presó degut al delicte d'atemptat a l'autoritat, que no hauran de complir perquè no tenen antecedents. L'esquerra independentista, davant la sentència del cas Berska, considerem que aquesta sentència no ha fet justícia. Perpetua la impunitat policial, així com s'escarnissa contra uns moviments populars que es limiten a denunciar injustícies com aquesta, només amb inofensives performances. El relat oficial és una inversió de la realitat. El relat oficial converteix la víctima en agressor i viceversa. Hi ha un tracte de favor de la justícia vers la policia, malgrat les evidències, malgrat l'Ester Quintana i en Benítez. Gravacions, testimonis de càmeres de TV3 i les contradiccions i mentides de la pròpia Guàrdia Urbana han servit per evitar la condemna de les nostres companyes. Queda palès que ni la més òbvia de les proves serveix per doblegar l'entramat de poders que ens oprimeix. L'Ajuntament de Tarragona, tenint al capdavant els homes i dones del PSC, incloent hi aquelles dones que s'anomenen feministes, demanava 2 anys de presó per cadascuna de les 3 activistes. Ha vist debilitada la seva cruel petició. Al judici, la mateixa fiscal va rebaixar la demanda d'anys de presó, fent evident que el que hi havia darrere l'actitud de l'Ajuntament era escarmentar els moviments populars. Estem estudiant interposar recurs. Estem estudiant com seguir denunciant aquesta injustícia amb l'objectiu de sumar-la al cúmul d'injustícies que escanyen per totes bandes l'estat espanyol. Amb sentències com aquesta no fan res més que reafirmar-nos en el que fa temps que patim, estudiem i combatem. Només el poder popular, només l'articulació i el desplegament del poder de la classe treballadora pot oferir justícia a la seva pròpia classe, tant als països catalans com al món. La solidaritat desfermada amb les 3 companyes ha sobrepassat l'irracionalisme de l'estreta justícia burgesa i espanyola, la mateixa que ordena el desallotjament dels nostres veïns i veïnes per entregar el pis als bancs, o la que s'emporta el nostre company Joan Coma a Madrid. Si la justícia burgesa ha condemnat les companyes, la justícia popular fa temps que les absol i manté la possessió contra els agents policials, l'Ajuntament i l'estat espanyol. Aprofitem per donar gràcies a totes les companyes que s'han solidaritzat amb les encausades, així com amb les seves famílies, amics i entorn. Ha estat impressionant l'experiència de solidaritat i justícia, de solidaritat i lluita, que s'encavalca amb les moltes que segueixen en peu i que les enriqueix, les multiplica. Moltíssimes gràcies i a seguir lluitant, que ja no t'ha fet res. Bueno, doncs aquí concluiríem l'acte. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Això no acaba aquí. No sabem encara quina resposta donar amb aquesta sentència, però està clar que el discurs del carrer seguirà, que seguirem lluitant, que seguirem estant al carrer, que seguirem denunciant la pressió estètica, el sistema patriarcal, el sistema capitalista i aquest ajuntament que els empara. Res més. Esteu atents i atentes perquè, bueno, com sabeu, hi ha una multa de 2.500 euros. Òbviament farem
actes per mirar no només aquest cas repressiu, sinó molts altres que poden esdevenir també ara mateix amb les fotos del rei que s'han cremat, etc. Per tant, esteu atentes i moltes gràcies per haver vingut. És que la lluita feminista. La mala práctica. Para así, si el pueblo se sublevaba con mala baba, el objetivo de la Diana y de la Hera y de la Ira no fuera contra él, sino contra los subordinados y están fuera de la pelea. Ballesteros es el poder, los subordinados la represión del pueblo, ni unos ni los otros. Poder popular, busca la tierra y obra.